Aquest 2019 a les Balears ja s'hi han cremat 96 hectàrees de massa forestal. Són xifres actualitzades fins al 15 de juliol. En total s'han declarat 66 sinistres, dels quals la majoria han estat conats. L'incendi forestal més important patit enguany a les illes és el de Calatuent, a principis d'aquest mateix mes. Concretament, al Comellà de Sermita es varen cremar 51 hectàrees de pinar, més de la meitat de l'acumulat durant tot l'any.